Vinaròs és una ciutat que et veus a globs amb sabor a sal. Escoltar la cançó i ballar les penes. Sigue banda o orquestra, tocar és emocionar. Però vull escoltar que ens emocionem junts. On la felicitat té olor de núvol de sucre i traca. Si tu dius xoc, xoc o roc, jo junto les mans. I si tu juntes les mans, jo pego voltes. Un compartir és essencial, si l'essencial és que estiguem tots. I estem orgullosos de que ens representes, ja sigues Joan o Joana. Moltes rondes d'aquesta és l'última, com si fos sempre la primera. La llum vora mar d'un 24 pel matí, assomant tímidament entre vinaròs i festa. Dansar el som de les ones mentre els primers rajos de llum t'esquitxen la cara. Sempre hem necessitat la Fira i Festes. Però aquest cop, Fira i Festes ens necessita a nosaltres. Tornar a sortir sense parar. I parar per tornar a sortir.